L'àrea metropolitana de Barcelona està treballant en la connexió fluvial de Sant Feliu de Llobregat, Molins de Rei i Sant Vicenç dels Horts. Això serà possible gràcies a la construcció d'un pas a nivell que permetrà per primer cop la connexió a peu i en bicicleta dels 3 municipis a través del riu Llobregat. La fase inicial del projecte ja està resolta. El passat 22 de gener es van desviar temporalment les aigües del Llobregat a través d'un canal lateral. La idea de esta obra es trabajar en seco y para poder trabajar en seco dentro del recinto tenemos que desviar el río Llobregat. Les obres, que van començar el passat 2 de gener, s'allargaran fins ben entrada la primavera, tot i que la data final d'acabament dependrà de les condicions meteorològiques. Enero, febrero y hasta mitad marzo es una época muy seca y es ideal para hacer este tipo de obras. Un cop acabades, hi haurà una millor accessibilitat a l'espai fluvial del riu Llobregat i es donarà continuïtat a l'eix de vianants i bicicletes dins la xarxa de camins, que actualment ja té més de 30 quilòmetres de recorregut.